el vostre interès. Bàsicament això és el que us ha guiat a estar aquí. Després de l'interès, evidentment, han vingut aquests coneixements que segur vos serviran per a donar-li més qualitat, més valor afegit, més atractiu, en definitiva, donar-li més volum i més força al vostre negoci. I ara parlàvem amb Jeroni d'una qüestió que és el que em sembla que crec recordar que sempre em faig molta incidència, allò de dir la gastronomia d'avui en dia forma part d'una absoluta esglaó importantíssima a l'hora de tindre atractiu turístic un poble. I me dia ara ell una qüestió que la tenim constatada. O sigui, les visites turístiques a Ulldecona, des que hi ha l'estrella Michelin del restaurant Les Moles, d'alguna manera han pujat moltíssim. No ho diu ell, ho diuen els tècnics, per tant són números i és veritat. Per què? Perquè prioritza molta gent a on vaig, però què menjaré i a on menjaré. Per tant, jo crec que la formació aquesta i anar de gent tan preparada i amb tantes ganes, perquè no tan sols és preparada, sinó amb les ganes, vull dir que com ells jo crec que us estem fent no un favor tan sols a vosaltres, que com a negoci ho aprofitareu, però sí al territori perquè donen més potència i més força.